És una campanya de difusió així mediambiental, una miqueta per a que els xiquets aprenguin algo de la Marjal, un espai que tenim aquí a Peníscola molt de validesa, no? Per dir-ho d'alguna manera, que té una fauna molt característica, per exemple el famós samaruc, que és una espècie protegida que està en perill d'extinció. Una miqueta que vegin que aquest és el seu entorn i que aprenguin a respectar-lo. També els explico una miqueta el tema de les espècies exòtiques, que són un problema molt greu que tenim aquí, ja que són espècies que el que fan és desplaçar dels seus hàbitats a les espècies autòctones i a part també s'alimenten d'elles i per això més que res una miqueta